Soc Elena Jorquera, quarta generació de Jorquera Pianos. Soc l'Òscar Ramon Jorquera i soc la cinquena generació de Jorquera Pianos. Jorquera Pianos va ser fundada a Madrid el 1853 i es dedicava principalment a restaurar, a pedassar i remendar antics instruments, pianoles, pianofortes, clavicèmbals i harmònims. Jo definiria Jorquera Pianos com una empresa, però com una família enamorada del piano i que ha dedicat ara ja 5 generacions a la cura dels instruments, pianos i els pianistes. Per mi, el guardó és el reconeixement a tants anys i tanta dedicació a tot l'esforç vital que hem posat en aquesta fita. Per mi és una gran il·lusió i és un impuls per tirar endavant amb la tradició familiar. Doncs el futur de Jorquera Pianos al final és seguir treballant amb l'amor que li posem a tot el que fem i aprofitant les noves tecnologies com a eines de desenvolupament.